Avui, jornada de Jesucrist Rei, és el dia de la catequesi a les Balears. Bon moment per conèixer la modalitat més novedosa implantada a Mallorca, la catequesi de família. Cercar una feina, sobretot a certes edats, pot ser un entrebanc per a la inserció de moltes persones. A Càritas en són conscients i han posat en marxa uns microtallers per ajudar-nos a aconseguir-ho. La fundadora de les Missioneres del Santíssim Sagrament, Maria Emília Riquelme, ja és beata. Mallorca ho celebra avui amb una missa d'acció de gràcies. I el nostre beat, en Ramon Llull, no podia faltar al programa en aquestes dates pròximes a la seva festa. Això serà tot per avui. Comença amb Mosaic. Benvinguts. Avui han passat un gran hora baixa a la localitat de Petra, concretament a la parròquia de Sant Pere, on ens hi ha rebut l'equip de catequesis de famílies interparroquial del Pla de Mallorca. Fa 6 anys, el conseller Xibrestal va tenir l'interès de potenciar la pastoral familiar. Ja havia nascut la iniciativa i la proposta de la segona modalitat de catequesi a nivell diocesà, que era la catequesi de famílies, i aquí un grupet de pares ens van posar al front d'iniciar la catequesi de famílies. El que passa és que aquí són poblets molt petits, estan parlant de Petra, Sant Joan, Vilafranca, Montuïri, i tal vegada no hi ha realitat suficient perquè cada un d'aquests pobles tingui la seva pròpia catequesi de famílies. Juntant-nos tots, el que vàrem aconseguir és que aquesta realitat fos possible. Per tant, unificàvem esforços. S'hi van apuntar ja d'entrades bastantes de famílies. Hem tingut sempre una mitja de 25-28 famílies. I això ha estat el que ha fet possible que hi hagi aquesta realitat de catequesis de famílies interparroquial. La catequesi familiar va sorgir arran de tota una reflexió que hi va haver a nivell diocesà. I sabia que el que era la catequesi convencional hi havia espais o hi havia sectors de gent on no arribaven del tot. I la catequesi familiar sorgeix per intentar arribar en el màxim de gent i intentar implicar les famílies en el que és el procés de fer dels seus fills. En aquest projecte de la catequesi de famílies interparroquial som uns 12 catequistes, entre catequistes i acompanyants de pares. Evidentment, tot això hi ha d'haver una preparació, no te'n pots anar allà a improvisar. L'equip de catequistes, una vegada en el mes, durant pràcticament una hora baixa, ens reunim per preparar la següent trobada. A part d'aquesta reunió sorgeix que ens repartim les feines, és a dir, un s'encarrega més de preparar l'oratori, l'altre de preparar més les dinàmiques, els jocs, i tot això conflueix en fer un guió, que és el que ens marquen pot ser pauta de les trobades. I durant aquest mes tenim aquest temps per preparar-nos, per preparar material i també per preparar-nos personalment, és a dir, hem de partir de la nostra experiència, hem de partir també de la nostra prellari, sempre pensant qui són els destinataris d'allò que hem d'anunciar i això és una feina que no se veu, però que dona els seus fruits. La veritat és que si hi ha un equip de catequistes cohesionat, que saben molt bé quin és el seu objectiu i cada un personal també en fa vivència, després això se nota. Se nota en com vas transmetre's en els nens, se nota en com després els pares inicien un diàleg i és lo gratificant. I veure que en nom de Jesús mos podem aplegar per transformar la pròpia vida i la pròpia experiència i també l'experiència dels altres. Com és habitual, la trobada comença al pati de la parròquia, on es troben totes les famílies que són rebudes cordialment pels seus catequistes. Tot seguit, fent un rotllo tots plegats, es duen a terme el cant i el joc inicial. Vam marcant dins el que és una trobada. Per tant, les famílies arriben d'haver-les de 5 de l'hora baixa, ens donant la benvinguda, fent sempre un cant inicial, un joc, aquest moment de joc en els nens i nines les encanta perquè veuen el seu pare jugar amb ells i això sempre és molt emocionant per ells. Després els nens i nines se'n van amb els seus respectius catequistes i els pares també se'n van amb els seus acompanyats. Com cada trobada, ara hem començat en el joc inicial per rompre un poc el gel i aprofitant per introduir el tema del dia,
Avui en concret tractarem el tema de sants i hem anat cridant els noms de cada dels pares, de les mares, de nins i han hagut de fer una petita activitat. Deia el nostre nom i depèn de la forma que deien, tenien que venir amb 10 cos, botant, amb 4 potes. La catequesi de famílies no només consisteix en el convencional procés de fe que l'infant experimenta a través dels sacraments, sinó que convida a tots els membres de la família a seguir un camí plegats, on cada un, amb l'ajuda dels catequistes i acompanyants, pot incorporar a Jesús en la seva vida. Nosaltres, des del primer moment que vàrem anar a convidar les famílies, vàrem fer una convidada molt ampla, vàrem convidar a tota la família, fins i tot si tenien, a part dels nins i nines que se preparaven per la primera comunió, si tenien germans més petits, també les convidàvem a venir, si tenien germans grans, també les convidàvem a venir, i efectivament totes aquestes realitats se varen donar fins en el punt de que podem tenir una primera despertar en la fe, fins a grups de joves que ja s'han preparat i ja han fet la confirmació i que ara s'estan preparant per muntar un grup de joves. Per tant, tenim des dels ninets més petits, els nins i nines que se preparen per la comunió, els nins que ja han fet la comunió, nins i nines que ja han fet la comunió i que fan un procés de postcomunió, i un grup de joves que, vulgui o no vulguis, també és un poc referent per tots aquests altres grups. Una vegada acabada la presentació, cada infant es reuneix amb el seu respectiu catequista, amb qui a través de diferents dinàmiques i jocs treballaran junts el tema del dia. Avui xerràvem de ser sants i, per tant, la idea era un poc d'explicar als nens què significava ser sants i que tothom pot ser sant. I per això volien saber que ells diguessin quines coses tenen bones per arribar a ser sant. Avui he fet un joc de mímica que havien de representar com podíem ser sants, que havien de fer per poder ser sants. I m'ho han donat 10 mongetes i cada mongeta havien de dir una qualitat bona que tenia cada persona de la classe. M'agrada quan estem en el grup perquè per rei i estem amb equip. Hem treballat en un lloc d'absència, hem dibuixat la nostra mà en un paper i hem fet un lloc de mímica. Hem agafat 10 mongetes i hem hagut de pensar cada persona a la bo. I avui hem treballat els sants i després hem fet un joc de mímica que teníem que fer a la bo com els fes sants. Li dèiem una cosa, per exemple, fèiem un cercle i un estava al mig. Li havíem de dir una cosa guapa. Estem de la classe perquè aprenem com hem de seguir més a Jesús, quines coses feim malament i quines coses feim bé, i m'ha divertit molt. Durant la trobada també hi trobam moments per pregar. Cada grup es reuneix a l'oratori on comparteixen uns moments de tranquil·litat, oració i reflexió a través de la paraula de Déu. El moment de l'oratori també és molt guapo veure com resen i com surten petites coses i per jo s'endormen aquests petits detalls, aquestes petites coses que te van regalant els nins i que fan que augmenti la meva fe i creure que li estan donant petits regals que el dia de demà li ajudaran a qualque cosa. L'oratori és el moment que m'agrada més perquè allà xerren de Jesús. M'agrada l'oratori perquè estem amb Jesús i estem tranquils allà. Paral·lelament, el grup de joves també disposen del seu propi espai per compartir i aprendre a través de dinàmiques més adaptades a joves que ja han fet la confirmació. Són joves que sempre ens ajuden si han de fer dinàmiques en són més petits, són els que després juguin amb ells en els moments d'esbarjo, i per tant, això ens dona també por a tenir tot un arc d'edat. A part de que els pares i mares tenen la seva pròpia dinàmica per compartir també els seus espais. I no ens oblidem dels més grans. Els pares també hi estan convidats. Juntament amb els seus catequistes acompanyants, tracten l'actualitat i els reptes del dia a dia, aprenent com Jesús pot formar part del nostre estil de vida i ajudar-nos a superar les dificultats.
Els pares el que han fet ha estat compartir experiències i dinàmica, no? Ha estat, crec que és un espai per poder tenir un moment en què és molt difícil poder-ho compartir en d'altres llocs, no? I ha estat molt enriquidor. Tenen dues nines ja de Comregats a Segona, i bueno, està molt bé, és una experiència que serà de pena, ho recomanaria a tots els pares. A més, fas companyeros nous i està molt bé. Però això no acaba aquí. L'equip de catequistes, juntament amb algunes famílies, han posat en marxa un cor, aconseguint així que l'Eucaristia de després sigui més animada. Enguany tenim com a novetat un petit coro que està format per tres guitarristes, jo com a flautista i ses veus. I l'hem muntat perquè creiem que és una altra forma d'arribar a Déu a través de la música. Durant l'Eucaristia hi participen tots els grups de catequesi, ja sigui a través de gestos, ofrenes, pregaris o lectures, de manera que tant grans com petits formin part de l'Eucaristia. Aquesta experiència de la catequesi de famílies realment és una oportunitat. És una oportunitat d'arribar a famílies, sobretot a adults, que tal vegada per circumstàncies de la vida en aquests moments no estan massa acostats a l'Església. Per tant, trobar-se amb un grup d'altres pares i mares, allà on poder compartir a dins un ambient que, de diàleg, de comprensió mútua, de respecte, realment això les atreu molt. Hem tingut experiències de gent que m'ho diu, és que no me pensava que fos això, me pensava que només s'hi seria d'acabar i realment el que fes més és de tornar a començar. Evidentment hi ha famílies que no continuen. Això sempre passa, jo crec que en això ens hi hem de basar, estem basats. Sabem que hi ha famílies que venen els 2 anys per fer la primera comunió i ja està. Però les famílies que saben anar una miqueta més enllà, realment és una experiència de vida. Aquí tenim nens i nines que per res deixarien la catequesi de famílies, perquè demanen a son pare i sa mare quin dia n'hi torna a haver. Per tant, això vol dir que els hem arribat, Jesús les ha arribat en el cor. I realment nosaltres la feina que fem és per potenciar que hi hagi totes aquestes famílies que s'acostin a l'Església i que facin de l'Evangeli el seu estil de vida. Acabada l'Eucaristia, arriba l'hora de sopar, un moment per compartir i passar-s'ho bé, on cada família porta menjar a la taula. Perquè sopar compartim el menjar i és una manera de compartir molt bé, perquè menjam, ens ho passam bé, roi. La catequesi de famílies interparroquial de Petra ja du 5 anys acollint a totes les famílies del Pla de Mallorca que hi vulguin formar part. Una experiència molt enriquidora amb la que ens acostam a Déu alhora que passam una hora baixa molt divertit en família. Caritas Mallorca organitza a través de l'àrea de formació, orientació i intermediació laboral un cicle de xerrades per a persones que estiguin en procés de recerca de feina. Som a l'Espai Joana Barceló de Caritas, que és la seu principal de l'equip de formació, intermediació i ocupació de Caritas. Avui és el primer dia dels microtallers de recerca de feina, que estan, bueno, fa 2 anys que ja els estan fent. Avui és el primer dia que feim els microtallers d'ara de tardor. El primer de tots és que volen les empreses i avui ve l'empresa Care of People, que és una empresa que ha col·laborat amb nosaltres moltes vegades, i farà una xerrada sobre què volen les empreses, no? A l'hora de contractar persones que estan fent una recerca de feina. Hem vingut a donar una xarra orientativa per ajudar persones de diferents col·lectius a l'hora d'enfrontar-se a una entrevista de feina. Quines són les pautes que poden seguir i donar-li les eines per poder-les enfrontar aquestes entrevistes de feina de forma exitosa. El primer dels microtallers s'ha duit a terme aquest dijous 21 de novembre, titulat Què volen les empreses?
on s'ha explicat el que valoren les empreses quan volen contractar un nou personal. La nostra xarxa va motivada com, sobretot, com preparar el seu currículum a l'hora de pues que sigui algo àgil i que la seva targeta de presentació, com preparar el seu currículum, com comportar-se a una entrevista de feina, sobretot, les eines que nosaltres donem i el missatge que nosaltres li volem donar és que siguin ells mateixos i bueno, diferents pautes a l'hora de cercar la feina. Bueno, inicialmente he visto muy productiva la información, ya que nos han dado unos aspectos, nos han dado unos tics que normalmente no se tienen en cuenta para cuando uno va a ejecutar o va a realizar un currículo. Entonces me siento pues muy agradecido por la institución porque me amplió mucho más las expectativas, me dio más ideas y me dio como más confianza para realizar un currículo y poderlo presentar ante cualquier empresa que necesite mis servicios. Para una entrevista, cómo nos preparamos para ello, cómo debemos hacer un currículum vitae, qué debemos responder y qué no debemos responder. En el taller hemos visto varios puntos donde nos muestra cómo debemos ir presentados, entrevista verbal, entrevista no verbal, las clases de entrevista que pueden haber, que pueden ser individual, que pueden ser grupal. Nos ha enseñado cómo prepararnos psicológicamente, qué debemos responder frente a cada pregunta. Es un taller que personalmente a mí me ha servido mucho al momento de enfrentarme a un entrevistador. Es tracta de tallers xerrades d'un dematí, dirigides a persones, siguin o no ateses per Càritas, que vulguin millorar la seva situació laboral. Se'ls donaran pautes, orientacions, recursos i consells perquè la recerca de feina sigui més efectiva i pugui tenir un resultat positiu. Bueno, inicialmente, hace ya unos 15 días, vine a averiguar sobre las directrices de la institución y me enteré por medio de unos folletos que iban a realizar unos cursillos donde nos iban a dar unas instrucciones, unas guías, para nosotros tener más eficacia cuando presentemos nuestros currículos y también ir identificando las necesidades de las empresas para cuando nos quieran contratar. Claro, me ha ayudado mucho porque presentamos un currículum donde nosotros hacemos toda la manifestación de nosotros, lo que tenemos, los conocimientos que tenemos y, muy importante, la orientación que nos dieron para llevar a cabo una entrevista sobre un trabajo. Els microtallers de recerca de feina és un dels projectes inclosos dins del Programa d'Acció per a la Inserció Sociolaboral, on hi ha planificada una sèrie d'accions durant tot l'any per a la promoció de les persones i l'acompanyament en el procés d'inserció sociolaboral. Aquests microtallers han tingut molt d'èxit des de que els feien des de l'any passat. Sempre s'ha apuntat moltíssima de gent. Hi ha unes places limitades, són unes 30 per cada sessió i la veritat és que tenen molt d'èxit, se van apuntant molta de gent. De totes maneres, si hi ha algú interessat, sempre pot venir aquí, apuntar-se, demanar informació sobre els tallers que tenim i se poden apuntar. Tots els microtallers estan programats a les 10 del matí, excepte el darrer, que serà a les 4. A l'Espai Joana Barceló, de Càritas a Palma. Estima Déu i no temis res, eren les paraules que sempre repetia la fundadora de la Congregació de les Missioneres del Santíssim Sagrament i Maria Immaculada, Maria Emília Riquelme. Ja és beata. El passat 9 de novembre va ser beatificada pel cardenal Giovanni Angelo Becciu a la catedral de Granada en una solemne eucaristia. Don José Méndez Asensio ha pedido humildemente a su santidad el Papa Francisco que se digne inscribir en el número de los beatos a la venerable sierva de Dios María Emilia Riquelme y Zayas. Concluida la fase diocesana el 28 de abril de 1991 y el íter en fase romana, Papa Francisco autorizó la publicación del decreto de virtud heroica el 14 de diciembre de 2015. Completado el íter romano sobre una curación inexplicable científicamente,
sucedida por intercesión de las Servas de Dios en Medellín, Colombia, el Papa Francisco autorizó la publicación del decreto sobre el milagro el 19 de marzo de 2019. Esta conciencia ha marcado toda la existencia de una hija de esta tierra, la Beata María Emilia Riquelme Zayas, fundadora de las misioneras del Santísimo Sacramento y de María Inmaculada. Hoy recibe el reconocimiento de sus virtudes y de su santidad de vida, porque en ella veneramos a una cristiana ejemplar, un alma de Dios, separada de todo lo mundano. Bueno, María Emilia Riquelme Zayas nace en Granada en el año 1847. Es hija de Joaquín Riquelme Gómez y de doña Emilia Zayas de la Vega. Esta familia es una familia acomodada de Granada y no lo tienen nada fácil porque María Emilia, de 7 años, perdió a su madre. También pierde los 3 hermanos que tenía y se queda sola con su padre. Amb la mort de la seva mare, María Emilia s'atracà a la Mare de Déu de les Angústies, a qui sent especial devoció. Estando siendo pequeña todavía, estaba en Pamplona y vivían en la Ciudadela, y entonces ella por la noche oía a los centinelas, en la canteneta de centinela alerta, alerta está. Y ella empezó a pensar, si por los hombres de la tierra son capaces de hacer tales sacrificios, ¿qué no tendríamos que hacer por el Rey del Cielo? Entonces, ella empieza, esa idea le da muchas vueltas, y de ahí le nace a ella la adoración al Santísimo. Esa adoración permanente que en los inicios pues se tuvo y mucho después. De més gran, tingué contactes amb totes les religioses que tenen exposició del Santíssim, especialment en Santa Àngela de la Creu, amb qui arribà a tenir una relació molt especial. Ella quería ser religiosa y intentó en las Hermanitas de la Cruz, pero Sor Ángela de la Cruz le dijo que no tenía salud, porque nuestra madre, una de las cualidades que tiene es que tiene un exterior o una naturaleza muy débil, está enferma muchas veces, pero tiene un espíritu muy fuerte. Amb el pas del temps, decideix construir una casa en uns terrenys de Granada de la seva família. La Santa Seu li va donar permís per tenir el Santíssim exposat, nascent així la Congregació de les Missioneres del Santíssim Sagrament i Maria Immaculada. D'això ja fa 123 anys. Esto, cuando empieza a hacerlo, pues es un escándalo en Granada, porque es una casa, pues un palacete, ¿no? Y tiene muchas críticas de la misma familia, pero ella sigue en su empeño, y cuando ya está avanzada la obra, el obispo pues le dice que vaya pensando ella en una forma de vivir, que él cree que ella tiene esa llamada del Señor a fundar una congregación. Ahí empieza ella a pensar y a estructurar pues las primeras reglas o normas de vida. En 1938, Pius XI va aprovar definitivament els estatuts i poc abans de morir, Maria Riquelme va demanar a les seves filles que resessin diàriament el rosari i visquessin amb senzillesa de cor i humilitat profunda. El 1940 moria després d'una vida fecunda en obres. Actualment, la congregació que va fundar té cases a Espanya, Portugal, Brasil, Colòmbia, Bolívia i els Estats Units. El 27 de novembre, l'Església de Mallorca celebra la festa del Beat Ramon Llull, el mallorquí més universal. Escriptor, pensador, místic i missioner, el doctor il·luminat. El pare de la literatura catalana va posar la seva vida i la seva obra al servei de la seva particular croada contra els infidels. Jo a vegades que penso que Ramon Llull
no mos cap a dir Mallorca, perquè és una personalitat tan gran, tan polifacètica, que no la podem, no, és a dir, ultrapassa els límits estrets de la nostra illa. Per ventura això fa que no el coneguem i que no l'apreciem degudament. Cada 27 de novembre, la Basílica de Sant Francesc de Palma es vesteix de gala per celebrar una solemne Eucaristia on es recorda la conversió del beat en Ramon Llull. I la devoció d'en Ramon Llull és... Basta dir que la relíquia que tenim de les barres, diuen els processos, que és la mandíbula, sort de la mandíbula inferior que tenim i que encara la veneram, aquesta relíquia anava per totes les cases de Palma on hi havia malalts i tothom atribuïa curacions a Ramon Llull. La Basílica de Sant Francesc feien cantar salves, se deien misses, és a dir, era una devoció molt viva que hi havia de la gent cap a Ramon Llull. Des de mitjans del segle XVII, les representacions de Ramon Llull són molt freqüents en múltiples llenços, individualment o formant part de retaules d'esglésies parroquials de tota l'illa. Clar, allà a la parròquia de Sant Miquel i a l'Ajuntament un quadre que representa quan aquests mercaders genovesos duen el cos d'en Ramon Llull, que se fa una processó des de Portopí fins a Sant Francesc. Allà en aquesta processó és interessantíssim perquè se veu el clero secular, el clero regular, els jurats, les autoritats civils, militars i el bisbe presideix aquesta processó. I el duen a enterrar a Sant Francesc perquè ell era terciari franciscà. Més aviat haurien de dir que era afiliat a l'orde franciscana. No és aquest concepte de terciari que tenim avui. En italià hi ha una paraula que ho diu era adetto ai francescani, a l'ordine franciscano. És a dir, era un senyor que estava molt lligat a l'orde franciscana. I aleshores comença ja la devoció a Ramon Llull pels miracles que fa, el tenen a dir la sacristia, hi ha un incendi a Sant Francesc, tots se crema, manco a la sepulcre d'en Ramon Llull. Aquesta és la realitat, vull dir, no, i això està documentat. Aleshores, el duen, l'enterren dins la basílica, fins que en Sagrera li fa el sepulcre actual inacabat, però el sepulcre actual a on reposa en Ramon Llull. Des del moment de la seva mort, el 1315, han estat constants els esforços per canonitzar Ramon Llull. En els darrers anys s'ha donat un fort impuls a la seva causa. Què passa en el segle XX, amb en Bebe Campins? Que ressuscita l'holisme, i ressuscita l'holisme, per dir-ho d'alguna manera, científic, acadèmic. Clar, això no té una repercussió en el poble. Vol veure? Que per ventura la devoció no és tan esponerosa com abans de l'esclaustració. Però té un avantatge, que aquest lulisme acadèmic i científic mos ha donat la llista perfecta de les obres de Ramon Llull, ha esporgat les que eren atribuïdes, que eren de química, d'alquímia i coses d'aquestes, i mos ha donat l'edició crítica. Per tant, això, pel procés actual, han estat no 100 cavalls de força, 1.000 cavalls de força. La ciutat de Palma ha canviat moltíssim des d'aquell llunyà novembre en què els carrers s'ompliren per dir adéu a aquest gran evangelitzador i intel·lectual que va canviar per sempre el pensament universal. Jo crec que simplement falta bufar damunt les cendres, perquè quan Sant Llull el vàrem inaugurar dia 27 de novembre de l'any 15, si no m'equivoc. Va venir l'actual cardenal Ladària, que aleshores era l'arcabisbe secretari de la Congregació de la Doctrina de la Fe. Sant Francesc estava de gom en gom. I quan va venir el cardenal Amato per la conclusió, la seu estava de gom en gom. I la seu diuen que hi ha capacitat, diguem-ne normalment, per 3.000 persones, i eren més de 3.000 persones.
la processó que van fer en Sant Relliquis, tornant-les a Sant Francesc, la qual vol dir que quan bufes damunt les cerres surt escaliu i que la devoció és viva. El seu sepulcre gòtic es pot visitar a la Basílica de Sant Francesc de Palma. Recorda una de les figures més il·lustres de la capital balear. Presenten nombrosos racons de l'illa. La seva vida, la seva obra, el seu record perduren al pas del temps.